Hola a tots, em dic Gemma Domingo, vinc de l'escola del Col·legi Aura i el meu treball s'anomena És mesurable la bellesa. És un treball que tracta sobre la proporció àurea, que és un segment en mitja i extrema raó d'un nombre infinit i repetible. El meu treball té els següents objectius: informar la població sobre què és la proporció àurea i comprovar si existeix en diferents àmbits. En els rostres, en el cas de diferents dones d'èpoques antigues, i vaig comprovar dones de diferents edats i diferents dones per minimitzar l'error. També en el cas del màrqueting, en els logos, en el cas de la naturalesa, en els cargols, i en el cas de l'arquitectura, que vaig comprovar en dues edificis, en l'església de Sant Joan Baptista de Valls i en el celler de Vilaseca de Tarragona. En el cas dels logos, tots em van donar, ja que sembla que estigui comprovat perquè donguin. També vaig fer una enquesta per saber el coneixement de la població. En aquesta enquesta va ser contestada per 260 persones i també en aquesta enquesta volia corroborar si el coneixement, o sigui, si les persones sabien exactament el que era la proporció àurea i si donava els mateixos resultats que m'havien donat a mi en el cas dels diferents àmbits. En el cas de l'arquitectura no va ser possible calcular totes, o sigui, saber si en tots donaven, ja que eren uns càlculs molt difícils i no va ser possible. Les conclusions que he extret d'aquest treball ha estat que realment existeix la proporció àurea en el nostre dia a dia. He pogut corroborar que existeix aquesta proporció en tots els àmbits que he fet, com he esmentat abans, en el cas dels rostres d'actrius, en el màrqueting, en la naturalesa i en l'arquitectura. He comprovat que hi ha un gran desconeixement d'aquesta proporció àurea en la nostra població i que tot i el gran desconeixement de la gent, la població tendeix a coincidir amb aquesta proporció. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat.